Nen Vicenç, que se sert que mos anirem mel unes vacances. Me caga en la figuereta, ets més pesada que dur una vaca de collera. Bon dia, en què vos puc ajudar? Res, no volem res, és aquesta xicota que et té fins als pèls. Ai, sou valencià! No. Mireu, el meu amo és de Montuïri, però pateix una estranya malaltia que no té cura. La valencianitis. Ai, me sap molt de greu. El meu germà va tenir el mateix i va acabar de fallera major a Alzira. Mira. Ai, pobra. Jo escampo el poll, fins demà. No. Mira que tenc aquí. El teu villita. El vols? Sí. Tranquil, rei meu. Això és massa tu, el Villa. Bé, voldríem anar a un lloc molt en fora. A veure si el meu Vicenç torna a l'esquera. Ja. Vostès haurien de fer un safari per conèixer un nou món i córrer aventures i emocions noves. Sí. Kènia? Dènia! Clar que sí, xicota. I ens anem de Borino als Castellets i després a les Roquetes. Que no. Dènia no. Kènia, a l'Àfrica, on hi ha els lleons i les zebres. Sí, allà. Quan mal. Ves, xicita't. Això és com si cagares però pecadins. No m'agrada. Ets més caparruc que una truja sorda. No sé què m'ha dit, però està ben pagat. Agarra uns rotllets i me fas un descompte per anar a les Falles de València. Gràcies. Au, ja n'acaba la faena per ull. Estic més farta que Mahoma de la Cansalà. Ets valencianota! Sí, la Rita Carmen i la figa me fa palmes. Jo la vull. Què? Què és això que se sent? No sé, però és coent. La manta al coll i al cabasset, bon anirem al Postiguet. La